Pere, bon dia. Bon dia. Començo preguntant una miqueta per aquesta setmana d'entrenaments, per saber si ha estat una setmana tranquil·la d'entrenaments, com veus l'equip de cara al partit de diumenge? Vale, a ver, primer, bueno, supongo que os habréis enterado, ¿no? Ahí va a faltar José Manuel Llaneza, directiu del Villarreal, y bueno, ya pues el seu enterro, ya que no pude estar allí, pues bueno, pues desde así ha sigut una persona en la que he convertit o he conviscut molts anys, y bueno, desde así pues bueno, sentir molt la seva mort, y bueno, desde así animar els seus familiars y bueno, y un poco això, ¿no? Y después pues la setmana molt bé, com totes. La veritat que pues, l'equip sempre entrena molt bé, tots treballen molt bé. Avui, per exemple, han fet un entrenament brutal altra vegada. I bueno, i amb ganes i motivats per afrontar el partit del diumenge, no? Amb moltes ganes de que vingui. Sempre pensant que no mos puga l'ansietat eixa que tenim de tornar a guanyar a casa, però ja t'he dit, amb moltes ganes i molt motivats, no? Dona gust veure-los entrenar. Tu mateix vas fer una pausa a la segona pregunta que et volia fer, que era aquesta ansietat. Ja recordo el diumenge, tant a tu com també al Toni i a l'Òscar, que parlaven amb nosaltres, els hi preguntant la importància d'aquests dos primers partits seguits al Camp d'Esports, comença amb el de l'Atlético Saguntino. No hi ha d'haver nervis, no hi ha d'haver aquesta ansietat de sí o sí guanyar el partit, entenc. Amb la calma, el partit dura 90 minuts i és molt llarg. Sí, al final ja hem tingut mostres, no?, de que els partits són molt llargs i que tenim que estar vius sempre en el partit. Ojalà puguem solventar-ho en el més pront possible, però ja sabem que és complicat en aquesta categoria, no? I bueno, jo crec que l'equip està... A veure, som un equip jove, això pues, moltes vegades pot penalitzar, però jo crec que està demostrant que en circumstàncies adverses s'han manejat-se, no? Entonces, en una situació com aquesta, en la qual pues, pareix que pues, no crec que siga necessitat, no? Però sí que vols guanyar i demostrar pues, davant la teva afició de que les coses pues, comencen a donar els seus fruits, pues, bueno, tindre tranquil·litat de saber que les coses s'estan fent bé i que simplement pues, en qualsevol moment pues, tot es començarà a rodar com creiem que deu de rodar. No? Recordo la roda de premsa post-partit que vas dir que era l'hora de donar un cop de punt sobre la taula. Que estàs comentant que comencin a arribar els resultats. Però on passa donar aquest cop de puny sobre la taula també aquí? Bueno, ja t'he dit, al final moltes vegades bueno, és futbol, no? I vosaltres bueno, ja porteu molts partits vists i sabeu que moltes vegades aquest deport és molt incontrolable, no? O és incontrolable, i per això està bonic, no? Al final jo crec que pues bueno, controlar aquestes xicotetes coses que crec que ens estan penalitzant, pues, bé siga una expulsió, bé siga un penal en contra, bé siga aquesta falta d'encert, pues bueno, intentar polir aquestes coses, i a partir d'ahí pues, bueno, jo crec que l'equip començarà a fluir i segurament, pues, bueno, és el que dic, no? Pegarem aquest cop damunt la taula i creixerem conforme esperem tots que creixem, no? Diumenge teniu davant a un equip, o millor dit, a un entrenador que coneix molt a Lleida Esportiu, que segur que us ha vist molt al llarg d'aquest inici de temporada. Partit complicat. Sí, a veure, jo, bueno, l'entrenador, bueno, ja el coneixeu vosaltres, i després, pues, lo que és, jo soc, bueno, porto molts anys competint contra l'Atleti Saguntino i sé la idiosincràsia de l'Atleti Saguntino, no?, per dir-ho d'una manera. És un equip hiper, mega, ultra competitiu que bé és cert que fora de casa li està costant treure resultats, però que, bueno, que es conec molt bé el que és aquest club i sé que en quant a competir i en quant a ser difícil ficar-los mà, pues, va ser un partit complicat en aquest aspecte. No? Ara que parles del partit, quin partit t'esperes? El rival, que esperes que us deixi fer? Quines eines podeu utilitzar per experimentar fer-los mà? Bueno, el que m'agradaria és que... És dir, és la idea inicial que tenim sempre, no? Després els partits van per on van, no? És dir, ojalà siguin capaços de tindre el valor, des de recuperar-lo ràpid, poder que el Saguntino pues, passi molt de temps al seu camp. Crec que no sé exactament quina va ser la predisposició d'ells, però crec que això serà un poc la predisposició, no? Esperamos en el seu camp i intentar aprovechar alguna eixida. Però ja t'he dit, nosaltres anem en aquesta idea, però preparats
per a lo que puga vindre, no? Crec que l'equip ha demostrat que és capaç d'adaptar-se a moltes circumstàncies i bueno, esperem que el diumenge es doni el que pretenem, però si no, pues, prepara't per a lo que puga vindre. Jo et vull preguntar per la porteria. No estem acostumats a veure, en molt de futbol, a veure l'alternança a la porteria, no s'està acostumat. Tu més d'un cop has dit que, depenent del rival, depenent del partit, tens a dos molt bons porters i en ficaries a un o en ficaries a un altre. Per nosaltres, sabeu una miqueta més. Com ha de ser rival perquè juguis a Montvila i com ha de ser rival perquè jugui a veure, més que el rival, el millor són ells, no? Com estan durant la setmana. Jo crec que el partit de Terrassa, per lo que és Iñaki, en que pareixca contradictori, no? Perquè Ramon és més gran, però bueno, el millor Iñaki en joc aeri és un poc més atrevit, a vegades pues, te pot penalitzar, però bueno, jo crec que en aquest aspecte pues, Iñaki és un poc més atrevit i Ramon mos dona unes altres coses, no? Un porter amb més presència, bueno, al final crec que, torna a dir, no? Crec que tenim dos molt bons porters, jo vos entenc, perquè sí, suposo que serà complicat el tema de veure això, però bueno, hi ha coses en la vida que no perquè s'hagin fet tota la vida així, tenen que estar ben fetes, no? I bueno, i esta pot ser una d'elles, no? En aquest aspecte, mentre ells segueixen donant el nivell que estan donant, anem a seguir funcionant així, no? No vol dir que canvien totes les setmanes, potser pues, jugar 10 partits seguits i després està l'altre. Però sí que és cert que mentre els dos donen el nivell que estan donant, en els entrenaments anem a seguir així, no? Jo una més, preguntar-te per les dues gestes. La gesta del camp d'esports i la gesta de l'Annex, que ja veiem que està començant a haver-hi verd a l'Annex, ja vam preguntar fa un parell de setmanes, per portar-te també d'emprenar aquí a Lleida. Com veus les dues gestes, la del camp d'esports i la de l'Annex? Pues la del camp d'esports està molt, molt bé. És dir, crec que tenim que estar un poc pendents de la pluja, simplement, de si plou molt, si el camp estarà, bueno, es pot tornar a alçar, esperem que no, però el camp està molt, molt bé, la veritat, hem estat tota la setmana mirant-lo i ja, pues, bueno, després de la setmana passada, bueno, fa dues setmanes que van fer una resembra i van tirar un poc de terra i ja vau veure que estava un poc pesat el camp, però està molt, molt bé i l'Annex pues, a poc a poc pues, va agarrant color. No? L'Annex sí que tardava una miqueta més, però ja t'he dit que el camp d'esports ara mateix no està perfecte, però està molt, molt bé. És dir, jo crec que està a un 90% de lo bé que pot estar. Jo